Bé, doncs tornem després de fer-nos la prova del sucre per parlar d'un tema ben bé diferent. Ens acompanyen 3 membres de l'AMPA de l'Escola Alba. Benvinguts al Francesc Gavarrell, a l'Àngels Paus i al Xavier Quinquillà. El que reclamen des de fa un temps és una rotonda per accedir al centre, però ara sí que s'hi han ficat més ferms encara. Bona tarda. Bona tarda. Hem d'explicar als nostres espectadors per què. Suposo que tots els pares que porten els seus nens a l'Escola Alba ja saben per què, no? Però ho expliquem a tota la ciutat? Sí, i tant. I una mica fins on penseu arribar, perquè us heu plantejat recollir signatures i doneu un termini d'ensenyament perquè se us faci cas, no? Sí. Diguéssim que avui hem iniciat una mica el que seria oficialment la campanya de mobilitzacions per tema d'aconseguir una rotonda a l'accés a l'escola. L'Escola Alba és l'única escola de Lleida en la qual els nens i nenes que hi han d'assistir ho fan amb un risc evident per les seves vides, perquè han de creuar una carretera que té tràfic, que té densitat, que quan hi ha climatologia adversa té mala visibilitat. Llavors nosaltres, diguéssim, ja portem les juntes diferents juntes de l'escola porta temps treballant en aquest tema, però l'actual ha decidit una mica ja pressionar que les administracions s'han de moure, hem de trobar una solució. Nosaltres el que volem és, proposem fer una rotonda, perquè amb una rotonda evitaria que les famílies haguessin de creuar la carretera per poder accedir al centre, i avui hem començat la recollida de signatures de famílies de l'escola i d'altra gent, d'altres ciutadans que facin extensiva també el seu recolzament, i amb això intentarem una mica pressionar al departament perquè ens escolti el moment que li portarem les signatures recollides, i a partir d'aquí veurem una mica com reacciona, què és el que pensa fer. Com a mínim us trobeu amb aquest perill 2 vegades al dia, quan porteu els nens a l'escola i quan els aneu a recollir a la tarda, això els que no es queden a dinar, que no sé si queden tots o no. Sí, a l'escola sí queden tots. Però com a mínim és aquest risc, el que patiu. I una miqueta, com penseu que amb una rotonda es podria solucionar el percentatge d'aquest risc? Podríem dir? Perquè clar, ens trobem que és una escola que està fora del nucli urbà, diguéssim, i que hi has d'accedir a la força amb vehicle, amb el caos que això suposa a les hores punta d'arribada i de sortida del centre, no? Nosaltres el problema que tenim és aquest. És una escola que està fora de Lleida i a la qual s'accedeix amb vehicle privat i amb autocar. Però tal com estadística, al moment que s'ha fet la carretera nova, no es va tenir en compte l'accés a l'escola per la gent que venia de Lleida d'una forma directa, sinó que t'has d'aturar i has de creuar la carretera, dos carrils de carretera, baixada i pujada. Això vol dir que els cotxes han de mirar a la dreta, han de mirar a l'esquerra i han de creuar amb el risc que comporta. El dia que això ho puguem solucionar, nosaltres l'únic que volem és solucionar aquest tema. Després, poquet a poquet, altres temes que anirem solucionant, que també tenim problemes d'aparcament, però com totes les escoles de Lleida. Nosaltres tenim un problema, bàsicament, que ens obliguen a creuar la carretera, exactament. Sí, de seguretat. I a més que s'ha agreujat els últims anys. Si la mobilització s'ha endegat ara d'una forma més seriosa és perquè el problema ara és molt més greu i cada dia és més greu. Per què? Bàsicament per dos factors. Un és que la carretera actual, des que es va arranjar i sobretot ara des que és una via directa de connexió cap al Pirineu, té un flux de trànsit molt elevat, a més trànsit pesat, amb un límit de velocitat en el tram justament de l'Escola Alba que és 80 km/h. És a dir, estem parlant d'una via ràpida, plena de trànsit, on a les 9 del matí, per exemple, que és l'hora que portem els nens a escola, és una via que està amb hora punta. Això què provoca? Doncs provoca uns col·lapses molt importants d'entrada perquè justament aquesta maniobra que s'ha de fer per creuar la carretera, com que hi ha aquest flux de trànsit, no es pot fer, això fa que es vagi creant una cua que pràcticament arriba fins als accessos de la mateixa autovia, amb el risc que suposa per a tots els ocupants dels vehicles. La maniobra en si, que ja és un risc, no només per vehicles, sinó per tots els autocars que també desplacen els nens a l'escola. Si aquí sumem males condicions meteorològiques, com pot ser pluja, com pot ser boira, doncs ja la situació cada vegada és més dramàtica. I després, a més, ens trobem que cada vegada hi ha més cotxes i cada vegada hi ha més famílies que utilitzen el cotxe privat per portar els nens, bàsicament per una qüestió també de conjuntura econòmica. La crisi també té la seva traducció en el fet que hi ha moltes famílies, sobretot a partir de tenir 2 fills, que opten legítimament per portar els seus fills amb cotxe i no amb autocar. Quan costa l'autocar avui dia? Doncs el pack autocar més menjador, perquè d'alguna manera, clar, l'Escola Alba vol dir transport, més els nens es queden a dinar, doncs surt mensualment... El pack,
El Sí. parc, uns 170 Uns euros. 170 euros. 170 L'autocar euros. 82. 82. Clar, és Per- el que per dius, no? nen. Si tens més d'un nen, doncs pots Clar. surt a compte, o si tens temps, o si amb aquella hora et va bé, doncs Exacte. i a més que és absolutament legítim. Però clar, has tret un tema com és la crisi, no? I molta gent estarà pensant, clar, justament demanen la rotonda ara que estan retallant per tot arreu, potser encara ho tindran més difícil per aconseguir-la. Com a pares, i abans ho dèiem, no? que per un fill es fa tot i és quan més es lluita, no? Fins on esteu disposats a arribar? O si realment creieu doncs, que la crisi us pot dificultar encara més, perquè sí que sabem que hi ha moltes mancances, que s'estan fent retallades també en ensenyament. A veure, per començar, creiem que pel tema de seguretat no s'hi pot posar un preu. Hi ha coses que pots dir, per aquí retallem, aquí no podem gastar, però quan parlem de seguretat, i sobretot la seguretat dels nens, és igual si són dels nostres fills com del fill del veí, aquí no hi pot haver un preu. Això per un costat. Per l'altre, una cosa és el cost que pugui tindre una rotonda o una infraestructura d'aquest tipus, i l'altre és el cost d'una vida o d'un nen. En quan valorem Està clar. si hi hagués un accident. I llavors això... O el patiment constant que suposa doncs, el fet de tenir que creuar, de sempre tenir que estar doncs, amb aquesta por al cos, no? Sí, però nosaltres ja anem de cara a l'administració, si parlant del cost que li costaria a l'administració, perquè els pares han tindre el cost de l'autocar, el cost del patiment diari, però l'administració doncs, ha de mirar una mica quin és el cost. Ens queden 30 segons d'entrevista. Voleu afegir alguna cosa? Sobretot doncs, que tota la societat sigui conscient d'aquesta necessitat, no? I és el que dèiem, no? Els pares que teniu els fills allà i els que tenen els nebots i els que tenen ho saben perfectament, i la resta doncs, ho estem acabant de conèixer ara, sí que també sabíem de les vostres reivindicacions des de fa un temps, no? Voleu afegir alguna cosa així molt ràpida, Francesc? No, només Xavier? que esperem el recolzament de tot i esperem ficar-nos d'acord amb les administracions que calgui per poder-ho solucionar. I apuntar el que deia l'Àngels, la vida dels nostres fills no té preu i, per tant, és una situació que s'ha de resoldre i s'ha de resoldre No, està clar. I després, si passés alguna cosa, llavors tots hi seríem, eh? Efectivament. Heu recollit avui moltes signatures? Déu-n'hi-do. Sí, de tot, no les gairebé tots hem els pares que han quantificat, però vingut. sí, gairebé tots els pares, de 200 o 300 persones segur que han signat avui. Molt bé, doncs de veritat, moltíssimes gràcies, que aconseguiu el vostre objectiu, i des d'aquí doncs, torneu un altre dia, us tornarem a donar suport i vindrem a gravar-vos també en hora punta, perquè ens en fem a la Està idea bé. del que passi. Estarà molt bé. D'acord, gràcies. El que fem ara doncs, és anar-nos a